I d'Alacant viatgem fins a Madrid, on ja sabem que moltes valencianes i valencians viuen fent vida en l'aïllament, és clar. No pocs d'ells fan servir la 3 amunt i avall i altres combinen amb la BlaBlaCar o amb el tren. És el cas del frontman del programa d'Apunt Assumptes Interns, un programa que tornava amb una versió nova a les pantalles fa unes poques setmanes i que Pere està reinventant-se des de casa dels seus presentadors en concret. Com t'ha canviat, Pere, la vida en 15 dies? Doncs ha canviat radicalment perquè, de fet, la rutina que jo tenia era completament viatjar de Madrid a València, que va ser un dels primers, diguéssim, punts de conflicte, no?, en tota esta nova situació. I jo estava viatjant 3 viatges a la setmana a Madrid-València. I el primer dia, el dia 13, que va ser quan es va anunciar l'estat d'alarma, jo tenia un AVE per anar a València a gravar un nou programa d'assumptes interns i un reportatge amb Quique Arce, l'actor de La Casa de Paper. I aquest dia, evidentment, ja no vaig viatjar, ja me'n vaig quedar a casa tancat i des d'aquest dia la meva vida ha canviat radicalment perquè jo estava treballant així a Madrid, a Movistar, que també està a fer la mà, i anant-me'n a València 2 o 3 dies per setmana per a gravar assumptes interns. O sigui, imagina't, he passat de viatjar com un trotamundos a tancat en ma casa amb la meva filla i la meva parella. O sigui que la foto de la rutina ha canviat completament. I això dels deures i l'educació a casa i la faena, com us ho feu a nivell familiar? Sí, la veritat és que nosaltres, la xiqueta va a una escola molt guai, és una escola pública a la CID de Madrid, ella estudia a Madrid, i és una escola que està molt ben organitzada i ja ho feien. Tenen una aplicació que es diu TikTok, o no, TikTok no és l'altra, TokApp. TikTok no és, TokApp. I per ahí t'envien els deures i les fitxes i totes les coses que han de fer dia a dia. Tu pots també consultar amb la professora i tal, i la xiqueta, bueno, el que costa és dir-li a la xiqueta que no està en un ambient escolar, que s'ha de seure a fer els deures. Això és difícil. Però en estos dies també m'ha après una cosa que és no baixar el nivell d'exigència, però sí relaxar un poquet les rutines. És a dir, al principi teníem com el rotllo de tots els dies a les 10 del matí s'assentem i fem els deures. I això és molt complicat perquè els xiquets estan atabaladíssims i no entenen res i no entenen per què no poden eixir i per què han de fer els deures i no veuen els seus amics. Aleshores estem relaxant. Quan ella li ha vellis, ens sentem, fem les coses que hem de fer i ja està. I de sobte, tots produint des de casa. T'ho dic com a col·laborador de Leitmotiv amb Buenafuente, al capdavant d'assumptes interns, entrevistes, col·laboracions... Fins a un punt, jo diria un poc histèric, fins a un punt de bogeria. Jo, perquè te facis una idea, jo estic fent ara mateix 2 reportatges setmanals per a Leitmotiv d'Andreu Buenafuente en ma casa. Vull dir, les úniques persones a les que puc fer entrevistes són la meva dona i la meva filla de 5 anys, i faig 2 reportatges a la setmana amb una camareta xicoteta que teníem de quan la meva parella era youtuber i tal i qual, i ens hem fet un micro de mà, rotllo de manualitats, i després tinc l'ordinador al saló, perquè clar, jo no tinc una casa molt gran, jo tinc una casa xicoteta, tinc l'ordinador al saló amb 2 focos que m'han portat per Amazon fa uns dies del terrat, però 2 focos que són les llums que sobraven a Mestalla. Vull dir-te, són 2 focos que quan jo encentis els focos sembla que va vindre Batman a ma casa, saps? I tinc una webcam nova que també, clar, perquè el meu ordinador tampoc era per a tant, i un micròfon. Vull dir, està a la casa, que és una bogeria. És una autèntica bogeria, però jo crec que tot i això a la família ens està entre que la xiqueta fa els seus deures, Àngel, la meva parella, treballa en les seues coses i jo estic tot el dia fent mogudes creatives i tal per als programes en els que estic col·laborant, ens està fent passar l'estona ocupadíssims. Jo diria que ocupadíssims. Jo encara no m'he avorrit en estos 20 dies que portem tancats. I ara tots sou youtubers. Has vist a la televisió alguna cosa estos dies que t'hagi agradat especialment? La veritat és que ho he vist tot, però molt poquet, perquè tenim la norma de no posar la tele en casa, però no... La tele, vull dir, tot el dia, Posem la tele en horaris específics, però també per la xiqueta i tal. Jo he vist un poquet... Bueno, he vist el Leitmotiv, òbviament, i crec que... Bueno, de fet, és que això va ser una cosa d'Andreu, que quan va començar tot això, la resta de programes van parar una setmana per a pensar què fer, i Andreu va dir que no, van tindre un camp de setmana
super frenètic, però super apassionant, de a veure què collons fem. I ho vam treure endavant. I no va parar, Andreu, i va fer el programa i tot això. I em sembla que és una proposta superinteressant, perquè s'ha tirat més per un to de converses, de xerrar amb amics i amb col·legues i amb VIPs i amb anònims i tal, i jo crec que això està molt bé. La resta de programes que han parat, bueno, l'Intermedio, clar, ha perdut diguéssim, una força de continguts, de treballar més en els vídeos i tot això, i l'Hormiguero, que continuen a plató, a veure, és una decisió que ells han pres. Jo no ho faria, jo no faria un programa des de plató ara mateix, la veritat. Però cadascú fa el que li dona la gana, clar. Doncs Pere, per últim, et pregunte. Ara esteu vivint un moment d'efervescència, ateses les circumstàncies. Esteu traient el bo i el millor des de casa i està funcionant. Però et pregunte, esta situació, tot el que esteu passant internament per atraure açò i que funcione, canviarà alguna cosa? Tot serà d'ara endavant també per a vosaltres un poc diferent? Mira, jo tinc la sensació, potser és una sensació meua, però també com a espectador la tinc. Jo crec que tot això canviarà moltes coses i canviarà la manera en la que ens comportarem, o espero que això siga així. No sé quan durarà, però espero que això siga així. Però jo crec que també canviarà la comunicació, la manera en la que nosaltres, els còmics o els que ens dediquem a l'entreteniment, li parlarem a la gent, perquè jo sí que tinc la sensació de que en aquest moment ja no valen merdes. Vull dir, tot ha de ser molt de veritat, perquè el context és així, vull dir, tot el món està entrant des de sa casa, la meva filla està de fons, si se me trenca el sofà com acaba de passar i hi ha una entrevista, doncs se fa l'entrevista amb martellars de fons. Vull dir que això ens acosta més, jo crec, a la gent, perquè al final estem fent el que està fent tot el món i, per tant, si fem continguts amb un to de superespectàculo, crec que no cala, perquè no té trellat. I jo crec que no s'esgotarà mai, perquè cada dia et passa una cosa, a tu també et passen coses cada dia i és incloure-les en el que estàs contant i ja està. I jo sí que trobo que és complicat com a espectador visualment, perquè sí que és veritat que, clar, estàvem molt ben acostumats a un plató, a una càmera, tot superben il·luminat, tot estupendo, i ara de sobte la webcam palera que tenies de fa 20 anys, ara de sobte és l'únic recurs que tens per a fer entreteniment. Però si el que estàs dient és curiós, és interessant o és veritat, arriba, jo crec que arriba.